Bé, és el moment. Sí, estàs nerviós. Això, no? Se'm nota? No, què va? Vinga, va, nois, Artur, pren-te això. Que a mi m'anava força bé. Molt bé, vinga. Ui, tens la cara plena de grans. Què dius, un mirall? Oh, fes favor de callar, Duran. Mira, com no paris, em presento jo a les eleccions. Entesos? Vinga, va, tireu. Gràcies. Bé, la refundació del catalanisme té unes bases molt clares. Veieu? Analitzant els inputs conjunturals arribem a una conclusió efectiva. El grau de despesa social s'afegeix al percentatge d'amortització de la desregulació autonòmica. I si tenim en compte que tot això queda condicionat pel PIB interanual del Solsonès, aquest és el resultat. SC igual a caca. Una de les incògnites per respondre a la Catalunya actual és aquesta. Com definiríeu en Montilla? Tonto. B, indocumentat. C, imbècil. D, totes quatre. No sap ni contesta, Si no sap ni contesta, en Montilla, això vol dir que és imbècil, Ara què hi penso? No m'he recordat de dir-li al Mas que aquestes pastilles tenen efectes secundaris. Què fa? Veiem el gràfic. En un 51% dels casos, res. En un 38, bestieses. I en un 11, tocar-se els collons. Tocar-se els collons. Bé, la conclusió és aquesta. En aquests moments de confusió, Catalunya és una nau perduda, sense timó ni capità. Però els únics sons de progrés i de benestar poden ser el nostre abast. Poden ser el nostre abast. Voleu fer el favor de callar? Poden ser el nostre abast si donem un nou perfil a aquest país. Un perfil vigorós, un perfil atractiu, un perfil masculí. Catalunya, aquí em tens. Gràcies. Tu ets de Tortosa, tu et conec. I tu ets de Cadaqués. Sí. Gràcies. Talleu, és bona. Cony de pastilles. Bé, qui vol carnets de Convergència? Me'ls treuen de les mans. Què fas? Repartir carnets. Això és indigne. No es pot malbaratar res, president. Vostè no sap el que costa mantenir una casa gran. I més que et costarà quan et deixem plantat tots els d'Unió, tros de suro. Què dius, Duran, que encara no heu marxat? Ui, no me n'havia donat. Esclar, com que els d'Unió hi cabeu al lavabo, perdó, a la pica. Voleu fer el favor de callar? Sou una colla de ximples. A més, això de la casa gran no era per sumar. Però si aquest no sap sumar, va quedar demostrat quan era conseller d'Economia. Penso entrar en la teva provocació, Duran. Penso obrir la casa gran a tots els compatriotes que vulguin construir un país millor. Gràcies. Aquesta és una gran nit, la nit catalanista, perquè ja tinc la casa gran acabadeta de pintar. Tots els patriotes hi han d'entrar. Pot entrar-hi en Maragall, la Montse Duran, Quim Nadal, en Carretero i d'altra gent, i fins i tot algun convergent. Si algú hi sobra serà en Duran. Oh, benvinguts, passeu, a les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, mentre jo tingui la clau. Bona nit, mossèn Cinto, Guifré el Pilós, en Patufet, el gol d'en Koeman, un panellet, en Joel Joan i d'altra gent. Oh, quina pena, no hi ha en Duran. Oh, benvinguts, passeu, de la política en faré fum, i si la cosa no funciona, jo mateix apagaré el llum.